I a Madrid ha mort un acròbata en caure d'una alçada de 30 metres. L'artista feia una actuació de dansa aèria enmig de dos concerts a l'escenari del festival Matcul. Els equips d'emergència el van atendre, però no van poder fer res per salvar-li la vida. L'artista era director d'una companyia d'arts escèniques i un expert en dansa aèria. Després de més de mitja hora de confusió generalitzada entre el públic, l'organització va decidir continuar amb els concerts previstos per raons de seguretat, perquè en el recinte hi havia 45.000 persones.